en els últims anys hi ha un cop consolidada la democràcia i, per tant, sense capacitat de tornar enrere, com sempre s'havia fet la repressió dels interessos catalans per una dictadura, per un cop d'estat, per una guerra civil, és quan ja es veu, d'una manera creixent, que dins d'Espanya no hi ha res a fer, que els interessos catalans no són respectats, que existeix un espoli fiscal que és impossible que un país pugui resistir. Tot això ha demostrat que la convivència amb Espanya no portava enlloc, és a dir, només podia conduir a la desaparició de Catalunya en tant que nació. Ara parlem d'un independentisme que cada vegada és menys antiespanyolista, és un independentisme que es formula en positiu, que el que vol és tenir futur, vol que aquest país tingui uns altres horitzons. I això vol dir que jo diria que l'independentisme ja no està associat necessàriament ni tan sols amb el nacionalisme, sinó que més aviat és una cosa que molta gent, per raons molt diferents, poden desitjar, una cosa així. Per tant, és un independentisme més polític, més institucional, més econòmic, més, diguem-ne, de projecte polític i no tant un independentisme d'aspiració nacional o identitària o sentimental, que ha estat molt important perquè sense el cor és impossible tenir el cap, però només amb el cor tampoc es va enlloc. S'ha pres consciència de que la via autonomista havia arribat al seu final. És a dir, que això s'havia acabat, que no donava més de sí, que no era veritat que amb un estatut, amb un nou estatut, poguéssim tenir horitzó per 25 anys més. I a partir d'aquí el camí que ens queda és o ajupir el cap i fer com xais i obeir, o aixecar el cap, com fan les nacions que tenen autoestima i que es volen fer respectar, i avançar cap a la constitució de l'estat propi. Hola, bona tarda. El sí s'ha imposat amb claredat en la consulta popular sobre la independència que s'ha fet avui a Arenys de Munt. El 96,3% dels electors han votat afirmativament i un 2,3% hi han votat en contra. L'ambient d'alegria era el que planava entre molts dels participants que a les 8 del vespre, quan s'ha acabat la consulta, s'han volgut reunir al centre del mural d'Arenys de Munt, que és el lloc on s'ha anat a votar durant tot el dia. Els organitzadors s'enorgullien pel fet. Penso que aquí a Arenys de Munt varen tenir l'habilitat d'agafar una concreció. N'hi havien hagudes moltes, però la concreció del fet de les consultes era donar la veu al poble. I hem demostrat que són capaços, ja que no ens deixen votar d'una manera oficial, organitzant un sistema de plenes garanties, amb voluntaris, sense recursos, sense administració pública, exercint ja d'estat. I per mi, tot això de les consultes, és la meva percepció personal, diguem, és el moviment, o sigui, la iniciativa popular més important des d'aquelles grans manifestacions dels anys 70. I també pensem que hi ha tingut molt a veure els passos maldestres que ha fet l'Estat respecte a aquestes consultes. Ha fet que aquesta corrent imparable del poble de Catalunya cap a la independència hagi aparegut amb més força. Perquè ha servit per fer quantitat d'actes, fer debats. S'ha parlat molt, ha posat el debat en primer pla. Constitucional immiscuit en una dinàmica de tertúlies fatxes, de xuleria, de control absolut de tot, van preferir treure's la Montera i fer un va por ustedes
en els seus propis abans que subministrar una nova dosi d'anestèsia als catalans perquè seguíssim sent espanyols. Marca els límits justos que tindrà per sempre més l'autonomia a Espanya, és a dir, quin és l'espai que Espanya li dona a Catalunya. I llavors, en cap terreny, ni en el cultural, ni en l'econòmic, ni en el de les polítiques específiques, no podem fer tot el que tenim ganes de fer. I decidir en un tribunal a revocar el que nosaltres com a poble hem decidit, doncs és quan la gent es dona compte que, bé, potser aquests representants polítics no ens estan representant del tot. La extraordinària, fins i tot, frivolitat i simplicitat amb què alguns han opinat, oi? La senyora Chacón, ministra del govern espanyol, quan diu coses com només n'han retallat el 15%, estiguem-ne contents. No, esclar, si a mi només em tallen el cap, la veritat és que em tallen una part molt petita del cos. Però és que aquest no és el problema, és que em tallen el cap, perdoni, És que em tallen el cap, és que em maten, encara que només em tallin una part petita del cos. Per tant, esclar, s'havia de veure no quina quantitat en tallaven, sinó què tallaven. Això volia dir que l'endemà, no sé, 300.000 persones que s'havien anat a dormir com a espanyols es van llevar com a catalans i no volen saber res més d'això. Tan nefast i va percebut tan bé la ciutadania que el 10 de juliol del 2010 va sortir al carrer dient ja n'hi ha prou. La manifestació s'havia pensat com una protesta davant de la sentència del Tribunal Constitucional, però de fet, si l'analitzem ara, veiem que aquella manifestació va ser una proposta d'actuació. La gent ja no protesta per la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut, sinó que el que crida és independència. Podem dir que ens apropem al 1 milió de votants, canviar el debat polític i posar-lo en el centre, la independència en el centre d'aquest debat polític, és que estem dins del tren de l'oportunitat, de l'oportunitat aprofitada, i aquest tren ens porta cap a la independència, i que aquesta independència està molt més a prop del que tots ens pensem. And I have to admit, I was very impressed about the democratic power of this kind of referendum. And I think that we have to link up all those nations, the stateless nations, like Catalonia, like the Basque Country, like Flanders, like Scotland, like Wales. We have to tighten them together because they do the same evolution in this united Europe. Es una consulta que los vascos deberíamos de copiar y que en breve tiempo tendríamos que llevar a cabo de una manera democràtica i pacífica. Els observadors internacionals han fet testimoni de la rigorositat, de la seriositat d'aquest procés democràtic i ciutadà, però a part ens han ajudat a una tasca d'internacionalitzar el debat sobre la independència que existeix a Catalunya.
Pot votar. C'est la démonstration que le peuple catalan, malgré ce qu'en pensent les autorités, malgré ce qu'ils ont fait pour empêcher cela, que le peuple catalan a la volonté de voter et de se prononcer sur son avenir institutionnel. Ja portem un any i mig amb aquest cicle de consulta a la majoria de municipis de Catalunya i bé, el que ja hem aconseguit és que aquest tema hagi deixat de ser un tabú, de fomentar la participació entorn a aquesta qüestió, que segurament és la qüestió políticament més rellevant que ens podem plantejar els catalans, si volem tenir un estat propi o no. Barcelona ha votat a favor de la independència de Catalunya. Jo, si hagués de convèncer una persona, li diria: escolta, tu no vols governar la teva vida? Tu no tens ganes de viure pels teus mitjans, poder disfrutar de la riquesa que tu generes, poder parlar la teva llengua, poder acollir a casa els amics que vols de la manera que tu vols? I la gent diria: home, esclar que vull viure així. Doncs als països igual. La independència de Catalunya és important en aquests moments perquè com a país necessitem tenir futur. I està clar que dins de l'estat espanyol no el tenim. És a dir, l'estat espanyol no reconeix la nostra personalitat o la nostra voluntat política. Però en aquests moments sabem que si no som independents, com a nació, com a poble amb una voluntat política, desapareixerem. Hem arribat a un punt en el qual no està justificada la dependència. Quan tu veus l'índex de desenvolupament humà, entre els 10 primers països n'hi ha 8 que són de la Unió Europea, que tenen llengües demogràficament reduïdes i que són independents des de fa poc temps. Aquest és el forat on volem anar a raure. Jo crec que Catalunya es troba en una cruïlla en aquest moment. Es troba en la cruïlla que ha de triar si esdevé una comunitat autònoma d'Espanya, una comunitat autònoma pobra o esdevé independent. Estem explotats des de fa molts anys per Espanya, és a dir, tenim l'anomenat dèficit fiscal enorme i creixent. És el moment que hem d'entendre que no podem resistir per més temps un espoli fiscal de 20.000 milions d'euros, del 10% de tot el nostre producte interior brut, que se'n va a Madrid amb impostos que no torna al nostre país. Des de Catalunya no es pot decidir què farà l'aeroport de Barcelona, cosa que ja és absolutament ridícula. No és que no es pugui decidir la independència, és que no es pot decidir l'aeroport. És que no es poden decidir les beques universitàries. És que no es pot decidir l'ajut que es donen als aturats. És que no es pot decidir l'ajut que es donen a les empreses, a les petites i mitjanes empreses que són el teixit de Catalunya. És que no es pot decidir res. Que la meitat de les infraestructures que Catalunya necessita, l'estat espanyol no ens les construeix. Això vol dir que la nostra economia està escanyada i si no es fa el famós corredor mediterrani ferroviari estarà encara més escanyada. L'aposta del desenvolupament espanyol no passa mai per Catalunya. Econòmicament, Espanya és un mercat, en molts casos, principal per moltes empreses, però això, com he dit, anirà variant en els propers anys i, políticament té costos creixents en la mesura en què l'estat espanyol només prioritza infraestructures radials i gestiona aeroports, ports i trens, sucursalitzant a Madrid tots els territoris de l'estat espanyol i que, des del punt de vista del finançament autonòmic, discrimina objectivament Catalunya, com això és fàcil de comprovar mirant articles i llibres dels millors catedràtics d'Hisenda Pública, en què diuen que l'Espanya autonòmica està molt més a prop del model centralista unitari
francès que no pas dels països federals avançats com Alemanya, Canadà, Estats Units. És el moment d'entendre que si volem realment afrontar la crisi, si volem disposar dels instruments per fer front a aquesta crisi, només ser un estat, només disposar dels mateixos instruments polítics dels que disposen tots els altres estats d'Europa ens permetrà fer front a aquesta dificultat econòmica. Familiarment, si mirem el perjudici que això causa a les famílies, si fem una mitjana de família de 4 persones, estem parlant de 12.000 euros l'any. Això en termes econòmics. Després, evidentment, es produeixen altres situacions que, de retruc, perjudiquen a les famílies catalanes. Per exemple, els nostres escolars a les escoles, els ordinadors han de pagar la meitat, els llibres també han de pagar la meitat del cost, quan a altres autonomies això és gratuït. Ens impedeix que hi hagi unes beques salari perquè tots els joves puguin afrontar els seus estudis amb garanties i poder-se especialitzar precisament en estudiar. El trist és que els catalans representem el 17% de la població estudiantil i només ens donen el 8% en beques. Pobresa relativa, menors oportunitats. Totes les infraestructures importants són de peatge. Els costos logístics són més cars a Catalunya. Pagant els trens més cars ens afecta no podem tenir les carreteres adequades i, per tant, el desenvolupament econòmic necessari. Quan a Madrid en 20 anys s'han fet 600 quilòmetres d'autovies, a Catalunya se n'han fet 20. Ser un estat és la normalitat. Ser un estat és tenir les mateixes oportunitats que tenen els altres estats del món. Governar-se mateix, decidir per un mateix. Mira com no n'hi ha cap estat del món, cap poble al món que tingui estat que torni enrere. I pagar menys impostos o simplement poder comparar-nos en nivell de vida, en nivell d'adquisició, amb capacitat adquisitiva, comparar-nos amb països tan avançats com Alemanya o com el Canadà, per exemple, que és el que ens correspondria pel producte interior brut del país. Amb aquests 22.000 milions es podria rebaixar l'impost de societats de les empreses i al rebaixar aquest impost, primer, els empresaris tindrien més diners per invertir i atrauríem a empreses que es volguessin establir a Catalunya. Per tant, reduiríem l'atur, al reduir l'atur realment es generaria més riquesa i l'estat català disposaria més diners. Per tant, entrem en un cercle beneficiós de pagament d'impostos, inversions, tot aniria positiu. Tenir una despesa sanitària equivalent a la mitjana europea, per tant, reduir llistes d'espera, per tant, poder atendre molt millor a totes les persones que tenen problemes de salut. Podríem fer més hospitals. El dèficit sanitari que està calculat, cada any tenim un dèficit sanitari de 1.000 milions, quedaria eixugat. Les cues hospitalàries acabades. Ser un estat significa, en primer lloc, el reconeixement internacional. Això és molt important. En el nostre cas significaria no haver d'anar sempre fent explicacions. Parlem una altra llengua. No som un estat, però tenim una llengua pròpia. Tenim dret a tenir-la. Totes aquestes coses que hem d'estar explicant contínuament i justificant i argumentant, doncs ja serien tan oficialment reconegudes que no caldrien. Ser un estat a Europa té grans avantatges. Per exemple, Malta és més petit en superfície que Andorra, té 400.000 habitants, Malta té un comissari com Alemanya, Malta té un membre en el comitè executiu del Banc Central Europeu com Alemanya, que estan, diguem-ne, per quota d'estat a la Comissió Europea en llocs clau. Per tant, diguem-ne, els costos de no tenir un estat augmenten quan l'estat espanyol prohibeix el català a les institucions europees de manera clara. No té cap intenció en modernitzar-se ni en avançar cap a models federals avançats com Alemanya. Doncs aquí tens el caldo de cultiu a què el sentiment independentista creixi a Catalunya.
català està en una situació molt difícil perquè en les situacions de bilingüisme forçat, com és la de Catalunya, és a dir, el castellà està imposat legalment a Catalunya, fa que la llengua més feble, que en aquest cas és el català, tendeixi a desaparèixer. Tots els sociolingüistes estan d'acord que el bilingüisme, en el sentit de que convisquin dues llengües al mateix temps en un territori, és una situació inestable que només es pot mantenir si hi ha altres factors que hi ajuden, com per exemple diferències de religió, etc. Jo veig dos problemes realment greus amb el català. Un és que els mateixos catalanoparlants no el fan servir amb gent que tenen aspecte estranger i utilitzen el català i són els mateixos catalanoparlants que no els responen en català. I l'altra cosa, que jo diria que és essencial, és quan un nen arribi als 12 anys, de cop i volta, totes les coses divertides gairebé són en castellà. A vegades ens desesperem perquè veiem símptomes de que anem pel carrer i els joves, per exemple, estan jugant o fent bromes en castellà i no en català. Però, d'altra banda, mai en la nostra història hi havia hagut tantes persones que coneguessin i que fossin capaces de llegir en català. Però el que és lògic és que en un marc de competència global entre les llengües, perquè al final això és un mercat lingüístic, les llengües que no són grans, diguem que no estan en una posició hegemònica, tenen els seus riscos i necessiten el paper d'un estat que les defensi. L'estat espanyol no defensa el català, per tant, no ens en podem refiar. Aquesta és una altra bona raó per voler la independència, de cara a preservar el futur de la nostra llengua. L'estat català seria políglota, serà políglota. Tenim, doncs, una part de la nostra història ha estat comuna i, a més hi ha unes relacions que es mantindran, les relacions emocionals i sentimentals entre catalans que tenen relacions d'aquest tipus amb Espanya. Això, la independència les manté intactes. També dependrà del procés. Si el procés d'independència, diguem-ne que la relació amb Espanya es manté amb una certa civilització o amb una certa civilitat, serà molt més fàcil això. En el cas que la reacció espanyola sigui, diguem-ne, poc civilitzada, serà difícil mantenir el castellà com a llengua oficial. Però en tot cas serà la nostra decisió. L'espanyol no ha de ser llengua oficial a Catalunya perquè Espanya imposa que l'espanyol sigui una llengua oficial, sinó que els propis catalans decidim que sigui una llengua oficial per respecte als drets democràtics d'una part important de la població catalana, que és la d'origen castellanoparlant i que, a més, té el castellà com a llengua pròpia, que ja dic, això no és un problema per la independència i no és un problema per la democràcia. El problema és la imposició. El problema és que des de fora ens manin en tot, incloent quines llengües han de ser oficials. I que t'hagin maltractat no vol dir que tu t'hagis de convertir en un maltractador, de cap de les maneres. Segurament el castellà seguiria tenint un paper important a Catalunya, entre altres coses perquè és la llengua d'una part important de la població, que parlen el castellà a casa seva, és la llengua familiar de molta gent. Tota aquesta gent que tenen un coneixement actualment passiu del català o saben el català però no el fan servir gaire, un cop que estan dins un estat és com si, hòstia, això és seriós ara, saps? I tinc la sensació que molta gent que habitualment fan servir el castellà canviarien d'idioma, senzillament per aquesta cosa psicològica de, hòstia, ara sí que el català és seriós perquè tenim un estat català. La immigració juga el paper que sempre ha jugat totes les immigracions que ha tingut el país, que és d'afegir-se al cos social català i, per tant, d'esdevenir catalans. A la immigració el que hem de fer és seduir-la amb el projecte de país. La construcció de l'estat català independent de la comunitat internacional correspon a tots els catalans i catalanes, a tots els que vivim i treballem a Catalunya. Els estrangers, si han vingut aquí per prosperar i resulta que una Catalunya independent és una Catalunya més pròspera, si estan ben informats, són gent que haurien d'optar per la independència sense cap mena de dubte. És a dir, els seus interessos van lligats a la independència de Catalunya. Doncs eliminar el racisme, utilitzar el català amb normalitat. Benvinguda a la diversitat, enriqueix la societat, fa una societat més plural, més lliure i fa una societat en la qual tots
puguem ser catalans, sigui l'origen, la llengua, la religió, el color de la pell, perquè tots som un sol poble i una sola nació democràtica, participativa, oberta i que, per tant, pot plantejar-se el repte més important que un poble pot plantejar-se a si mateix, que és la independència. Bé, les traves que posa l'estat espanyol pel reconeixement internacional de l'esport català i de les seleccions catalanes són totals. A l'estat espanyol, el Consejo Superior de Deportes, no escatima esforços en intentar impedir que les seleccions catalanes siguin reconegudes internacionalment. Amb l'experiència que ja portem a la plataforma treballant amb aquest tema, doncs hem constatat com s'utilitzen recursos públics, com hi ha pressions diplomàtiques, hi ha trucades, hi ha amenaces, coaccions. Diria que ja no és una qüestió de partit polític que governi a l'Estat, tant abans amb el PP com ara amb el PSOE. La posició sempre ha estat molt clara i en les converses que hem mantingut amb el Consejo Superior de Deportes ells són absolutament contraris al reconeixement internacional de les seleccions catalanes. Perquè la clau no és tant el reconeixement internacional de les seleccions catalanes existeixen de ple dret i ningú posa en dubte la seva existència. El que es posa en dubte és el seu dret a participar en competicions internacionals, que això respon normalment a que la Federació Catalana sigui membre de ple dret de la respectiva internacional. Tenim 20 seleccions catalanes que es poden disputar i competir tant a campionats europeus com campionats del món. La resposta és sí, en molt bona mesura. A l'endemà que Catalunya fos independent, a l'endemà tindríem reconeixement internacional de tots els nostres esports. Bona recuperació d'Iniesta, la croqueteta, la passada per Messi, ara sí Leo, el barret, el gol! Gol! Gol, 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 gol! En el cas que fóssim un estat independent, hauríem de continuar tenint Lliga Catalana com fins ara, i els clubs professionals de primera divisió, segona divisió, haurien de negociar a quina lliga volen jugar. S'hauria de negociar amb la Lliga Espanyola, si es participa a les seves competicions, i si hi ha algun problema es negociaria amb la Lliga Francesa, amb la Lliga Italiana o amb la Lliga Alemanya a jugar les seves competicions. A partir d'aquí, ja us dic jo, que allà on mana el diner, allà on hi ha esport professional de debò, els propis mitjans de comunicació, els que paguen els drets de la retransmissió de partits, no permetrien que en una eventual situació d'independència de Catalunya, igual que ha ocorregut, per exemple, amb Andorra, que ha competit en segons quines modalitats en França, no es permetria, segurament, que es trenqués amb la dinàmica de la Lliga. No oblideu que la Lliga de Futbol Professional no deixa de ser un organisme també, en teoria, independent i que, per tant, ha de defensar els seus interessos. Dubto molt que la Lliga de Futbol Professional volgués renunciar a un Barça-Madrid. És viable en tots els sentits, és viable econòmicament, de fet, tots els estudis ho corroboren. El que no és viable a Catalunya és dins d'Espanya.
i és viable políticament, perquè la resposta espanyola violenta, de dictadura, de repressió, ja no és possible, i és viable jurídicament perquè en l'àmbit internacional està absolutament reconegut. La immensa majoria dels estats que n'hi ha al món són independents del segle XX. No és que sigui viable, és que ens situa en un escenari increïble. Jo el que no entenc és com la gent no té més pressa per ser independents. Seria viable de totes. La prova és que Kenneth Rogoff, economista de Harvard, que va ser execonomista en cap del Fons Monetari Internacional i que està assessorant la Unió Europea en temes de rescats, quan li pregunten com veu Espanya, diu Espanya té la sort que té Catalunya, que si fos un país independent seria un dels països més potents del món. La gent sempre vol saber quin és el camí per fer la independència, que és la proclamació unilateral per part del Parlament de Catalunya. Que abans de fer això s'haurien de fer uns passos, abans de proclamar l'acte de sobirania, que seria, per exemple, primer el govern que estigui manant hauria de refer, o sigui, preparar les relacions internacionals. S'ha d'avisar a tots els països europeus i sobretot als Estats Units que ens independitzarem. S'hauria de preparar també un grup de treball per a la transferència de tota la informació de l'agència tributària. S'hauria de preparar tot el tema de la seguretat. Què vol dir? Que si es fes un referèndum amb totes les garanties de seguretat. I un cop tens lligat això i has avisat a tothom, es fa l'acte de sobirania i després ve la segona part, que és negociar amb Espanya. Clar, amb Espanya hem de negociar molt, però per tot això hi ha la Convenció de Viena de l'any 85 que especifica com s'ha de fer la secessió de dos estats. Per tant, l'únic que s'ha de demanar és que vinguin observadors internacionals de Nacions Unides i de la Unió Europea i que en aquest procés de negociació hi siguin a la taula. Per tant, és un procés que s'haurà de seguir, que portarà uns mesos, però al final, gràcies a la Unió Europea, en sortirem bé. No us comprarem els vostres productes. Aquesta era l'amenaça que tenia sentit en un mercat tancat com era Espanya en el segle XIX i fins a l'any 1986, en què, diguem-ne, Espanya comprava els productes catalans i a canvi els catalans acceptàvem el domini polític i l'espoli fiscal del govern espanyol a Catalunya. Això ara, amb una economia oberta i integrada i amb una economia catalana, diguem-ne, que internacionalitzada cada vegada més, ja no té cap sentit. Avui en dia, del que fabrica Catalunya, una tercera part l'exporta a Espanya, una tercera part és consum català i una tercera part és exportació. Que ja només depenem del mercat espanyol amb una tercera part, però és que cada any és mig punt s'incrementa l'exportació fora d'Espanya i mig punt es retalla l'exportació a Espanya. I quan hi va haver el gran boicot que es va fer perquè el tema de l'Estatut van fer el boicot al cava, que va ser, diguéssim, el producte estrella que van fer boicot, resulta que el boicot que li van fer va ser un 6,5% de la venda del cava, però les exportacions van créixer un 6%. Com que l'exportació és el 60% del que es produeix, resulta que es va compensar amb el boicot del cava, o sigui, encara es va vendre més. Diguem-ne, cada vegada més, un nombre major de catalans tindrà incentius racionals creixents per l'estat propi. L'estat espanyol no ens posarà fàcil les coses, intentarà generar una por mediàtica davant del procés d'independència de Catalunya, intentarà generar alarma social, catastrofisme. No ens hem de deixar impressionar. Serà la manifestació de la seva por, serà la manifestació de la seva impotència i Catalunya, en aquests moments, l'únic que pot rebre és un maltracte mediàtic. Ja ho veiem cada dia a mitjans de comunicació, COPE, Razón, ABC, Intereconomia. Més enllà d'aquí ja no poden anar i, per tant, hem de tenir confiança en el nostre país. Dintre un context europeu és impossible un conflicte armat. Hi ha molts arguments. Primer, la Unió Europea es va crear perquè no n'hi hagués mai més cap de conflicte dintre la Unió Europea. La Segona Guerra Mundial, això ja es va acabar. Però, a més, hi ha arguments de que no traurien l'exèrcit, encara que la Constitució diu que l'exèrcit és el garante de la unitat d'Espanya. Però hi ha un argument econòmic. Per exemple, al moment que engeguessin un tanc, desapareixerien els fons de la Borsa a Madrid. Però violència, què vol dir això? Que ens enviaran els tancs? Ja no els enviaran els tancs al parc de la Ciutadella i apuntaran i què diran? Que si no ens rendim? Però és que és, diguem, només d'imaginar
que a la CNN, l'endemà de proclamar nosaltres la independència, a la CNN sortissin tancs espanyols cap al Parc de la Ciutadella, diguem, amenaçant el nostre Parlament, això ja ens faria tenir la victòria immediatament a tot el món. És a dir, que per dir així els espanyols no són tan sapastres com per enviar tancs i fer que l'opinió pública internacional es posi a favor dels demòcrates en contra dels violents. Això, diguem, no passarà. Bé, quan es proclami la independència a Catalunya, hi haurà un procés de transició que passarà per unes eleccions constituents. Hauran de fer-se unes eleccions on els partits polítics exposin quin projecte de Constitució volen per Catalunya, en els aspectes socials, econòmics, culturals, també lingüístics. Una vegada fetes aquestes eleccions constituents, els diputats i diputades haurien de començar a redactar aquesta Constitució catalana i una vegada redactada la Constitució catalana ja es podrien convocar eleccions a les cambres legislatives i a la presidència del govern català, com es convoquen amb normalitat a tota Europa. Tindrem un estat lliure, que serà respectuós amb totes les ideologies, que evidentment serà un estat social i democràtic de dret. Ha de ser en clau absolutament positiva, ha de ser amb una clau absolutament integradora. És a dir, que els diferents grups de procedències nacionals diverses, que ara en tenim molts a Catalunya, només pensem en els castellans, però n'hi ha molts i moltíssims, que sí es puguin sentir acollits. I ha de ser pensant en un país modern, És a dir, el que no podem fer és copiar les formes caduques, estrafolàries dels països que ja han caducat. Els països catalans seran països catalans independents en funció de que els diversos països així ho decideixin. El procés d'independència a Catalunya està molt avançat i, per tant, ja hi ha una majoria, es veu per les enquestes, clara a favor de la independència, i la independència ha centrat i centra el debat polític. Parlar de països catalans és una cosa també molt complicada, perquè cada territori té el seu ritme, té el seu context polític, té la seva realitat. No es pot comparar la situació de Menorca amb Mallorca, per exemple, no es pot comparar el País Valencià amb la situació de la Franja, no es pot comparar Andorra amb Alguer, per exemple. O sigui, tots viuen situacions polítiques, socials, culturals completament diferents. Jo crec que pensar que la independència serà simultània no és realista. Primer es produirà la independència de Catalunya i llavors es generarà una nova dinàmica, perquè la resta dels països catalans, especialment els que estan sota sobirania espanyola, veuran quina és la diferència entre governar-se un mateix o sotmetre's o continuar sotmesos a Espanya. Jo crec que una cosa no treu l'altra, es pot anar avançant, cadascú amb la seva velocitat i anar, entre tots, construint el país que volem, que és un poc el que nosaltres hem cantat amb les cançons. Som la cançó que mai s'acaba. Som el combat contra l'oblit. Som la paraula silenciada. Som la revolta en un sol crit. Som l'espurna que encén la flama. Som la lluita que hem compartit. Som la pedra en la barricada.
Som el poble per construir. I quan la nit ens ve a buscar? Som tot un món per estimar. Som una història per guanyar. Tot un futur per començar. Som llàgrimes en la mirada. Som el coratge de seguir. Som la ferida mai tancada. Som la història que no han escrit. Som l'arbre enmig de la tempesta. Som els estels que vam teixir. Som l'esperança i la tristesa. Som el poble per construir. I quan la nit ens ve a buscar. Som tot un món per estimar. Som una història per guanyar. Tot un futur per començar.